Aquest és el segon centre de distribució d'aliments que Càritas Mallorca obria a Palma en els darrers mesos. Avui les prestatgeries són plenes de llaunes de conserva, paquets de pasta i de més productes de primera necessitat. El primer que es crida l'atenció és que les etiquetes no marquen un preu en euros, sinó en punts. Un tub de pasta de dents o un raspall costa un punt i mig. Cada família que a través de la parròquia ha demanat ajuda té, en funció de la seva situació econòmica i dels membres, una assignació quinzenal. Una persona sola, 15 punts. Una parella, 25. Una família amb 4 membres, 35 punts. Esperen atendre 200 famílies dels barris de la Soledat, Son Gotleu, Pere Garau i Rafal, zones on la demanda, diuen, és constant. No només ja per demanar aliments, sinó també ja per necessitats molt bàsiques. En aquest moment està molt estès, que hi ha moltes famílies que no arriben a final de mes, per exemple, per pagar llum. Asseguren els tècnics i voluntaris que tracten a diari amb aquestes famílies que per moltes la situació de necessitat és ja crònica. Famílies que a lo millor duen 3 anys fent feina amb elles i que veuen que la cosa no millora, que a lo millor sí que troben una feina en l'estiu, però una feina precària, que a lo millor tenen contrat un mes i mig i després han de viure tot l'any, no? Manca de feina o feines precàries, aquestes són, segons Càritas, les situacions que els arriben. Els agradaria que els bones perspectives turístiques es traduïssin en llocs de feina. Durant tot aquest any i aquests anys passats, això no s'ha mogut gens. De fet, des de Càritas encara han vist molt poc aquest moviment. I les famílies estan acabant tots els recursos, ja no propis, sinó els de les famílies, pares, esteses, diríem, pares, predins, etc. Càritas espera obrir nous centres com aquest a altres pobles de Mallorca en els pròxims mesos. A l'espera de tancar la memòria anual, calculen que l'any passat van atendre prop de 10.000 persones només a Mallorca.